Si ets un professional amb experiència amb el sector d'atenció a les persones, però no tens el títol oficial, si el que vols és treballar en aquest sector però no tens els coneixements necessaris, ara tens la possibilitat de fer-ho. Aquesta formació et donarà els coneixements i la titulació que et cal per a desenvolupar les tasques pròpies de la professió. La formació que rebràs estarà relacionada en com atendre les persones quan arriben a una institució. Coneixeràs quines activitats quotidianes han de fer les persones segons la seva situació física, psíquica i social. Descobriràs tècniques per a dur a terme la higiene corporal de les persones i quin tipus d'alimentació cal oferir tenint en compte les possibilitats i salut de cada persona. Podràs aplicar tots els coneixements que has après mitjançant pràctiques professionals no laborals en empreses del sector. Aquest certificat de professionalitat té una durada de 450 hores, aproximadament uns 4 mesos i mig. El requisit d'accés és poder acreditar una formació bàsica equivalent al graduat escolar o el graduat en ESO. Aquesta formació t'acreditarà de forma oficial per a treballar en tot l'Estat i t'obrirà les portes del mercat europeu. Desenvoluparàs la teva activitat professional en el sector de prestació de serveis a les persones que es trobin en institucions socials, ja sigui de forma permanent, parcial o temporal. Els ajudaràs a fer activitats quotidianes com a rentar-se, menjar, passar estones de lleure, fer activitats que millorin la seva capacitat de relacionar-se, moure's. Treballaràs de cuidador o cuidadora de persones amb minusvalidesa física, psíquica i o sensorial. Cuidador o cuidadora de persones dependents en institucions, residències, centres de dia i o gericultor, gericultora. La formació professional per a l'ocupació està pensada amb una metodologia teòrico-pràctica per tal de que quan acabi siguis una persona preparada i competent. Les sessions s'imparteixen en una aula taller equipada amb els materials i els estris necessaris per a l'aprenentatge de la professió. També tindràs accés al campus virtual, on trobaràs material i activitats didàctiques, apunts i documents de suport que t'ajudaran en el teu aprenentatge. Pots cursar aquest certificat de professionalitat a qualsevol centre homologat pel Servei d'Ocupació de Catalunya. Foment de Terrassa és un d'ells. Millora el teu futur. Ens pots trobar a Carretera de Martorell 95 www.terrassaocupació.cat.